d'activitats, de xerrades relacionades amb l'exposició que podeu veure a baix, que no sé si ja ho puc visitar, però si no us convido a visitar-la, sobre el geni culinari. Aquesta primera xerrada ens la faria a la persona que ha comissariat l'exposició, que és una persona que, a banda de ser arqueòloga, per tant coneixedor de, diguem, del motiu de l'exposició, que és les innovacions que s'han produït a la prehistòria i que han afectat a la cuina contemporània, després també és una persona també molt implicada en temes de gastronomia i aficionada a la gastronomia. Per tant, per això, d'aquesta combinació d'aquests dos elements, ens va semblar que era la persona ideal per comissariar l'exposició. A banda d'ell, hi haurà una altra conferència d'Antoni Massanés, que de la Fundació Alícia, i una tercera conferència de l'Eudald Carbonell, que ens parlarà, diguem, de l'alimentació al paleolític. I també ho acompanyarem en dos triàlegs, que hi haurà sempre un antropòleg, un arqueòleg i un xef. No? I un anirà sobre la dieta paleolítica i l'altre sobre el veganisme, no? Si mal no recordo. Per tant, seran el conjunt d'actuacions, i això ho acompanyarem també en dos cinefòrums, una sobre la Gran Buf, que evidentment en un tema parlant de menjar no podia faltar, i l'altre és el Satiricon, perquè surten unes escenes també, diguem, de menjars col·lectius i tot això, que és important i lliga bé amb l'exposició. Després, a més, tindrem una sèrie d'activitats de caps de setmana que en fa l'empresa Arqueolític, que són sobre pràctiques culinàries prehistòriques, des del tema de les sopes fetes amb pedres roents i la carn, també els daus de carn fets amb pedres roents, i no sé si hi ha també una de galetes també en plan prehistòric, no? Per tant, tindríem tota una sèrie d'activitats en aquest element, i després hi ha inevitables o que serien també les visites guiades de cap de setmana. Per tant, això conformaria tota aquesta oferta que acompanya l'exposició del geni culinari, i una mica avui presentaríem la persona, l'ideòleg, el pensador de tota l'exposició i també de bona part de les activitats que us he anat descrivint. Per tant, jo no m'allargaria res, vull dir, Lluís, com vulguis, comença i t'escoltarem amb fruïció. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies al director per aquesta presentació. Em perdonareu una mica la veu, espero que amb l'ajuda de la tecnologia em sentireu bé. Tinc la veu una mica apagada. Doncs, efectivament, intentarem parlar una mica de l'exposició, no? Explicar-vos una mica el missatge de l'exposició, en què consisteix, i fer una mica d'explicació al voltant d'això, de la cuina prehistòrica, no? La cuina prehistòrica, de la innovació a la tradició, perquè aquest és el missatge fonamental que volem transmetre amb l'exposició. Cada vegada se'ns planteja que hi ha com una dicotomia, no? Que hi ha com una oposició entre el que és la innovació a la cuina, no? La cuina més d'avantguarda, la cuina del Ferran Adrià, per entendre'ns, o del celler de Can Roca, i el que seria la tradició culinària, no? La cuina de sempre, la cuina de les àvies, la cuina tradicional, com li vulgueu dir, no? Fins al punt, doncs, que hi ha gent que esclar que no em vol sentir parlar de creacions culinàries i d'aquesta cuina d'autor, aquesta cuina d'avantguarda, aquesta cuina científica, molecular, digueu-ne com vulgueu, no? Però en realitat aquesta dicotomia és falsa, i els creadors culinaris són els primers que reivindiquen molt la tradició i la cuina històrica, i per això en Ferran Adrià ens va fer l'honor també de venir aquí a l'acte inaugural, perquè compartim molt el mateix discurs. I aquest discurs, no, el discurs que no hi ha dicotomia, no és un discurs gratuït, sinó que té molt de fonament, que avui intentarem anar desgranant una mica. I el fonament no és més que una reflexió bastant senzilla, m'atreviria a dir, no? I és posar-nos una mica en el moment històric, no? Fer l'esforç d'imaginar com
devien ser les coses en el moment en què sorgeixen els plats tradicionals, no? O algunes coses que ens han dut cap als plats tradicionals. Perquè la tradició no ha existit sempre. Tot el que avui és tradició, algun dia algú ho va proposar. Algun dia algú ho va crear. Va ser una innovació en algun moment. De la mateixa manera que sabem que els canelons són del segle XIX, no? Arriben al segle XIX a través d'uns cuiners italians i que no s'assemblen en res o no s'assemblen gaire, són una innovació, diguem, barcelonina, no? Dels cuiners italians que estaven en les famílies burgeses, i tenim una data bastant precisa, no? de quan apareix això. Doncs de la mateixa manera, tot el que són la cuina tradicional, si ens anem remuntant amb el temps, doncs trobem un seguit d'innovacions que són els que han fet possible aquesta cuina tradicional. I és que cuinar, de fet, és creació per naturalesa, perquè cuinar és una cosa viva. Cada vegada que una cuinera o un cuiner es posa a preparar un plat, està creant, estem creant. Vaja, jo m'hi poso perquè m'agrada molt cuinar també, no? Estem creant en el sentit que no l'estem fent exactament igual. Mai fas un plat exactament igual. Pastisseria, diuen que sí, que les coses, perquè les proporcions han de ser molt exactes, no? Però la resta, moltes vegades fas innovacions petites. Mira, avui afegiré una mica d'això. Mira, avui posaré, en comptes de posar-hi això, hi posaré allò. Se m'ha acabat allò. I antigament encara era molt més així. Les nostres mares, les nostres àvies improvisaven constantment, perquè a més no tenien la recepta escrita. Nosaltres ja som una mica diferents en el sentit que no ho tenim tant per la mà, perquè probablement no cuinem tant, i llavors moltes vegades tenim el llibre allà obert, no? La fotocòpia enganxada allà amb imants a la nevera i anem seguint, perquè no ens en refiem de la nostra memòria, perquè no ho fem tan sovint, i tot i així innovem, però abans encara era més clar, no? Per tant, tota tradició té una innovació, com a mínim una innovació al darrere, i per tant hem de pensar que moltes de les coses que avui considerem cuina creativa, que avui són innovacions, algun dia seran cuina tradicional. De fet, potser encara no podem dir que és tradicional perquè necessitem una mica més de recorregut històric, no? Una mica més de profunditat en el temps, però les escumes que va inventar el Ferran Adrià a finals dels anys 90 ja es troben a moltíssims restaurants i sembla que són una cosa molt, molt corrent ja. I no fa tants anys que les va innovar. És probable que sigui una de les coses que acaben convertir-se en tradicionals. L'escuma de crema catalana es troba en moltíssims llocs i potser acabarà substituint la crema catalana tal com la coneixíem, no? Quan ens anem remuntant en el temps per buscar les innovacions que estan en l'origen d'aquesta cuina tradicional, no? Que és una mica l'exercici que hem intentat plasmar en l'exposició, no? Explicar que sense algunes innovacions molt antigues no tindríem aquests plats de la cuina tradicional que coneixem avui. Quan ens remuntem al temps, fàcilment arribem a l'edat mitjana. Això és el més habitual. Comencem perquè hi ha un discurs bastant estès, no? Que la cuina, molts plats de la cuina tradicional es forgen a finals del segle XIX, no? Amb la Renaixença, amb tot això, allà se senten una sèrie de plats, no? Com els canelons que hem esmentat, el pa amb tomàquet i una altra sèrie de coses. Després ja ens remuntem cap a l'edat mitjana, també és bastant habitual, no? Arribar fins allà, perquè tenim uns receptaris. Tenim uns receptaris importants, no? Com sabeu, el llibre de Saint-Suvi, posteriorment el llibre del Coq, uns llibres en què ja es recullen alguns tipus de preparacions molt similars o iguals a les que tenim avui, no? Com que tenim aquesta documentació escrita, ens és més fàcil remuntar-nos fins allà. Ja rarament ens endinsem en el món romà i sempre acabem amb el tòpic del darrer coquinària de la Pici, que a més és una cosa relativament tardana, que només un dels diversos llibres que formen l'obra seria pròpiament d'època romana i la resta més aviat ens aniríem
cap a reescriptures o relectures i fins i tot afegitons del segle V després de Crist ja. I a partir d'aquí és una terra desconeguda. Ja normalment ningú s'hi endinsa, és tot el món misteriós del que hi ha abans dels romans, no? I què hi ha abans dels romans? Doncs abans dels romans hi ha, grosso modo, la prehistòria. Bé, estrictament, els que sou del ram de l'arqueologia ja sabeu que entremig vindríem a tenir la protohistòria, no? Però per simplificar direm que és la prehistòria. La protohistòria seria, diguem, la part anterior a les fonts escrites, l'existència de fonts escrites de l'època és el que marca, en teoria, el que considerem història. Per tant, els romans ja escrivien, tenim una escriptura d'aquella època, fonts escrites, i per tant són temps històrics. I com que ells van escriure alguna cosa de l'època immediatament anterior, en el nostre cas, al món iber, doncs això anterior, que no té una escriptura almenys coneguda o desxifrada, en el nostre cas, però que sí que hi ha una literatura del moment posterior, doncs és el que es coneix una mica com a protohistòria. Bé, no cal que ens compliquem gaire la vida amb aquests debats, parlarem de la prehistòria en general per tot aquest període anterior. Aquest és el període que abasta l'exposició també. Abasta, per tant, des dels orígens de la humanitat, podríem dir, o des dels orígens de la presència humana a Catalunya, fins a l'època ibèrica. Que, grosso modo, podríem dir segle II abans de Crist, en què ja comença a ser comença la romanització. Doncs en aquesta època prehistòrica, que abasta molt de temps, tenim moltes innovacions, algunes de molt destacables, que expliquen que són a l'origen darrer de molts plats de la cuina tradicional actual. Aquests plats que s'han anat formant no per una innovació concreta, sinó per una suma d'innovacions, com ja veurem en alguns casos concrets. No és allò que la cosa no sol ser tan senzilla com perquè hi ha un origen determinat i aquell plat ens arriba fins avui. Normalment doncs, és la suma de moltes coses. De tota manera, sí que tenim alguns plats que entronquen ja directament amb plats prehistòrics. I això també se'n presenten alguns. I en aquest sentit podríem esmentar, per exemple, el cas del pernil, el que és la carn curada, no? Els pernils, doncs, els romans ja ens en parlen, que els ibers en feien i que els de la Cerdanya eren molt apreciats. Doncs avui continuem menjant pràcticament el mateix producte que es menjava en aquell temps. Seria el cas també del marisc que mengem cru, que ja està documentat també des d'època paleolítica, en llocs de vora mar, amb consum d'ostra, per exemple, no d'època paleolítica, sinó posterior al jaciment de Calangusto, de Cabrera de Mar, per exemple, on a Sitges van aparèixer moltes restes d'ostres, a la Draga, en l'època neolítica, també se n'han trobat. Seria el cas de la melimató, un altre plat que segurament ens ve directament d'època prehistòrica. No hem trobat la melimató allò, diguem, fossilitzada, no tenim tampoc evidències tan clares, diguem, les recerques per arribar a aquestes conclusions són una mica més complicades, després ho podem comentar una mica, no? La metodologia per arribar a aquestes conclusions, però sí que és evident que feien mató, perquè sí que s'han trobat alguns indicis del card, no? De l'herbacol que serveix per fer el quall que permet obtenir el mató a partir de la llet. I sabem, evidentment, també des de finals del Paleolític que s'aconseguia la mel, hi ha alguna pintura rupestres que així ho deixen ben clar. No? Un altre plat que ens vindria directament des d'època prehistòrica, en principi des del Neolític, que és quan ens arriben, serien les faves, les faves ofegades, que ja apareixen en aquell moment, que ja també hi ha porc, que ja tenim els recipients de ceràmica, com veurem.
el consum de conill, conill alà seria una altra cosa que pràcticament de manera invariable estem arrossegant des d'època prehistòrica, la carn a la brasa, estrictament tal com la fem avui amb graelles, doncs seria d'època del ferro, perquè és el ferro quan apareixen les graelles, però si pensem en la carn a la llosa, que encara es fa en algunes zones del Pirineu, doncs estem parlant d'una cosa absolutament prehistòrica, que l'estem fent de la mateixa manera que la feien. L'únic és que llavors ho devien fer, doncs, després comentarem una mica els productes també, no? Doncs, amb senglar, amb cèrvol, amb altres carns, ja avui tendim més a fer-ho amb xai i amb animals domèstics. No? La sopa de farigola seria un altre d'aquests plats prehistòrics que continuem menjant avui, i les farinetes. De fet, les farinetes avui dia no, potser no se'n mengen tant, segurament les generacions anteriors, no sé si... jo no, ja no n'he arribat a menjar pràcticament, no? Però els meus pares sí que recorden, sobretot de l'època de la guerra, que era un menjar molt, molt, molt freqüent, no? Era un menjar de pobre. De fet, potser us sonarà una mica la polenta italiana, no? Doncs vindria a ser això. És una polenta, però feta amb blat. La polenta es pot fer amb blat o amb blat de moro. En realitat és més habitual avui dia fer-la amb blat de moro, però també es pot fer amb blat, no? Amb farina de blat, i això és el que es feia aquí a l'època de la guerra. Per tant, és farina de blat a la qual hi afegeixes el que pots, si tens, fas un sofregit amb el que puguis, i si tens tall ja, doncs ja és festa major, diguem, no? Almenys quan es feien, i tens les farinetes, que encara en algun lloc es fan, però que és un d'aquells plats que hem anat perdent una mica, potser per massa pobra. Però en tot cas són plats que, com dic, ens entronquen directament amb la prehistòria. De manera que no tot el que coneixem de cuina tradicional és de fa poc, dels finals del XIX, ni tot és d'època medieval. Hi ha coses que ens arrenquen ja des de la prehistòria. Però repassem algunes d'aquestes grans innovacions que hem volgut recollir en l'exposició i que han marcat molt, no? Com diu el títol de l'exposició, que han marcat i continuen marcant la nostra cuina, continuen marcant en el sentit que sense aquestes innovacions no, ja, és que avui no tindríem molts dels plats que tenim i moltes de les preparacions que tenim com a tradicionals i fins i tot com a base de les creacions. La primera gran innovació, contràriament al que pensa la immensa majoria de gent quan els hi faig la pregunta, no? Que l'altre dia en una entrevista de ràdio també, no? Els hi preguntava, primera innovació relacionada amb la cuina, no? De la manera, el foc. No és el foc. El foc és relativament recent, no? Els arqueòlegs, això de recent i no recent és molt relatiu, no? Perquè tenim, sobretot els prehistoriadors, no? Una visió de centenars de milers d'anys, si no milions, i per tant, quan parlem de recent en aquest cas, doncs vol dir que el foc només, entre cometes, si voleu, només està dominat des de fa mig milió d'anys, 500.000 anys. En canvi, el ganivet és molt més antic. El ganivet seria la primera gran innovació culinària. Els primers ganivets s'han trobat a l'Àfrica, i es remunten a 3 milions d'anys, a fa uns 3 milions d'anys. Amb aquestes magnituds no cal parlar d'abans de Crist o després de Crist, perquè no vindrà de 2.000, per tant, ho deixem en 3 milions d'anys. El ganivet és el primer gran invent. Fem l'esforç una mica de situar-nos en aquella època en què ni tan sols érem humans encara, no? I intentem situar-nos, perquè jo crec que és la manera de donar-nos una mica de la transcendència que tenen aquestes innovacions a les quals no prestem molta atenció, no? Però és clar, és que abans de tenir ganivets, que no teníem res, clar, si el ganivet és el primer, evidentment ja no teníem ni ceràmica, ni ferro, ni res. Però, hòstia, i com menjàvem, no? Què teníem per menjar? Doncs teníem les mans i la boca, Amb la resta poca cosa fem, Però això hi ha cadascú, Però, en fi, en principi no ens compliquem la vida, tenim les mans i la boca per poder-nos alimentar.
molt bé per menjar verduretes, fruites, amb les mans, diguem, anem relativament bé, no? Anem pel camp, agafem coses, per això inicialment som frugívors, no? Sabem que els diguem, en l'evolució humana, primer comencem a ser frugívors. Després comencem a ser carnívors, però clar, i com ens mengem la carn, no? Hosti, amb les dents. Hem d'anar amb les dents directament a l'animal i arrencar el tall de carn, perquè és clar, bueno, amb les mans si podem estirar alguna cosa, però hem d'anar directament a l'animal. Allò és una cosa que està dura, per això inicialment sembla que som una mica carronyers, no? En el sentit que hem d'esperar que algun altre animal predador hagi matat algun animal, l'hagi obert ja, i ja ens ho hagi posat una mica més fàcil, perquè si nosaltres amb les nostres dents, no gaire potents, hem de perforar, diguem, la pell i això de l'animal, ho tenim complicat. Per tant, per això sembla que inicialment som més carronyers. Aprofitem la feina que algun altre animal ja ha fet, esperem que s'hagi atipat, perquè evidentment no és qüestió d'entrar en competició amb lleons o segons quins altres animalons, eh? Esperem que hagin menjat el que vulguin i llavors nosaltres ataquem allò. Bé, així, aquesta és la situació fins que algú descobreix que, ostres, hi ha unes pedres que estan trencades d'una manera que tallen i que amb allò pots tallar un tros de carn i posar-te-la a la boca, o bé pots agafar un tall una mica més gran, no? Una cuixa, un tall més important, i endur-te'l a la cova, al campament, o sigui, a compartir-lo amb la resta del grup. És a dir, et permet separar trossos de carn i ja no depens només de que algú t'obri allò i tu hagis d'anar allà amb la boca i amb les mans a intentar menjar-t'ho, sinó que amb el ganivet, que després, clar, estem parlant d'evolucions de milers d'anys, això no es fa en una setmana, eh? Amb evolucions de milers d'anys, doncs aprens a fer aquell ganivet, per tant ja aprens a agafar la pedra, picar-li un cop, no? Inicialment són els còdols, els palets de riu, no? Aquestes pedres rodones, no? Que estan arrodonides per l'erosió del riu, llavors se'ls pica amb un cop i es forma aquest tall, no? Són el que en arqueologia coneixem amb el nom de choppers, els més primitius, són els que tenen només un cop, o chopping tools, que són els que tindrien ja dos cops, un per cada costat. Choppers i chopping tools. Però que, en el fons, són ganivets, és a dir, són eines que serveixen per tallar, i per tant, si serveixen per tallar, la manera normal de dir-ne avui dia serien ganivets, no? Per tant, ja tenim aquest ganivet que ens permet fer aquesta feina. Clar, evidentment, això és una revolució espectacular. Si després d'aquesta primera gran innovació venen milers de petites innovacions que es van sumant en aquesta. Llavors els ganivets comencen a evolucionar. Veureu també una vitrina a l'exposició, una mica d'evolució dels ganivets. Descobrim que amb aquella pedra de quarsita o de pòrfirs o amb aquells minerals amb què es fan els primers, doncs no són tan fàcils de treballar. Molts milers d'anys després i un cop a Europa ja descobrim que amb el sílex, doncs hosti, es treballa molt millor, no? Que es poden fer unes eines, es pot treballar més fi, es poden fer eines més petites, es poden fer altres tipus d'eines que tallin, ja no només ens permet aquelles eines de tall arrencar un tros de carn i endur-lo o menjar-lo, sinó que ens permet fer un altre tipus d'eines de tall que perforen la pell de l'animal i que si les tirem amb un propulsor ja ens permeten matar l'animal. Per tant, ja no cal que siguem carronyers, ja podem dependre de nosaltres mateixos, ja ens convertim en caçadors i tot això ens afecta molt a la nostra evolució. O sigui, la transcendència de tot això és molt gran, perquè gràcies al consum de carn, sembla bastant clar avui en els estudis d'evolució humana, gràcies al consum de carn ens acabem de fer humans, perquè tota l'energia que ens estalviem dels llargs aparells de digestió que tenen els remugants i que nosaltres podem consumir tota aquella
calories i proteïnes amb aquells talls de carn que s'han acumulat també, doncs, els remugants i tots uns processos biològics, no? Però amb allò podem estalviar al nostre organisme molta energia que llavors es pot destinar al cervell, a l'evolució del cervell. Això s'accelera encara amb el segon gran invent, que sí, ara ja és el del foc, d'aquest mig milió d'anys, no? S'accelera en el sentit que el foc el que ens permet, evidentment, doncs és coure els aliments, no? I coure'ls és, en el fons, canviar-los les propietats fisicoquímiques, diríem, de la substància, no? Transformar aquella substància i, en certa manera, per dir-ho de manera planera, predigerir-la, en el sentit que no requereix tant d'esforç del nostre organisme, no requereix tanta energia del nostre organisme digerir aquella carn, aquelles verdures, aquells aliments, un cop estan cuits. L'energia que hi destinem és molt inferior i, per tant, això encara accelera més el procés d'evolució humana. Evidentment, això comporta també uns canvis en la dentadura i tot un seguit de coses, però en tot cas, per l'evolució humana són dos aspectes molt, molt importants, no? Abans del foc, doncs, lògicament, aquí ja sí que ja ens és una mica més fàcil d'imaginar, doncs havien de menjar aliments crus, lògicament. De fet, hi ha un debat una mica bizantí, segons com es vulgui veure, no? Però sobre el propi concepte de cuina, no? Ja, a vegades ens entretenim en aquests debats una mica teòrics, no? I de si hi ha cuina abans del foc o no. O sigui, si cuinar és necessàriament coure, o podem considerar que hi ha cuina sense necessitat que hi hagi cocció. Els cuiners tendeixen a considerar que hi ha cuina abans que hi hagi cocció. És a dir, que en el moment que tu transformes ja algun aliment, encara que no hi intervingui el foc, ja pots considerar que hi ha cuina. I que hi ha transformació de l'aliment, home, després ho veurem una mica quan parlem del que són una mica els processos de fermentació, tota una línia d'estudi que està molt, molt en voga avui dia. A Catalunya, les restes més antigues que tenim de ganivet, tornant al cas anterior, són de 800.000 anys, del barranc de la Boella. Del foc, les restes més antigues les tenim a la cova de les Toixoneres i són de fa uns 100.000 anys. Per tant, lluny dels 500.000 anys, aquí som un racó de món. Tot i que amb alguna cosa hem estat innovadors, ho veurem també tot seguit, però en principi ni el foc ni el ganivet de moment no els hem inventat nosaltres, no s'han inventat en el nostre territori. Un altre dels invents, podríem dir, seria la sal. Bé, la sal pròpiament no seria l'invent, en tot cas l'invent seria el que seria la manera d'elaborar la sal. La sal, que és pràcticament l'única pedra que ens mengem, en el fons és això, és una sal mineral, no? No prové d'un ésser viu, no? No és ni un animal ni una planta, és un mineral. Per tant, tot i ser una pedra, no? una roca, en principi un mineral, estrictament un mineral, no, doncs és necessària per la nostra alimentació, No només la nostra, sinó, no sé si us heu fixat, però hi ha molts, normalment en els ramats de vaques també els hi solen posar sal, fins i tot en els parcs naturals posen sal per als isards, per als cabirols, per una sèrie d'animals salvatges que també la necessiten pel seu organisme, i de seguida que hi va el pastor o els guardes amb la sal i ja corren cap allà perquè ho necessiten. Per tant, no és exclusivitat nostra tampoc, no? En tot cas, nosaltres el que vam aconseguir és començar a veure com la podíem obtenir, no? Més o menys pels 4.000 anys abans de Crist, doncs ja comencem a explotar aquest recurs, no? I comencem aviat ja a,
a comerciar amb ell. Ja s'estableixen una sèrie de rutes comercials perquè la sal té molta importància. No només per l'alimentació directament, no sabem qui va ser el primer que va decidir posar-hi allà, posa-hi un pessic de sal en el bistec, no? que queda més gustós. No? No ho sabem exactament, de moment tan fi no hem pogut arribar. Si fem més recerca potser sí, però ara com ara no. Però no només per posar en els aliments, sinó sobretot per conservar. Per conservar és una manera de dir, o sigui, per preparar aliments. Aquí entraria ja allò que parlàvem abans també de la fermentació. La sal estrictament no conserva tampoc, perquè si tu poses un producte amb sal i el deixes allà un temps, quan el treus de la sal, aquell producte no està com quan tu el vas posar. No sé si heu fet mal, hi ha alguna conserva amb sal, però si fas unes anxoves, per exemple, no? Tu poses un peix fresc en allà amb sal i al cap de 3 mesos o de 6 mesos tu treus aquell peix i allò no està com el dia que tu el vas posar fresc. Per tant, conservar no ha conservat pròpiament. És una manera que tenim de parlar. No conserva en el sentit que no el manté invariable durant aquell temps, sinó que l'ha transformat. El que passa és que l'ha transformat d'una manera controlada, d'una manera segura que evita que hi hagi un procés de putrefacció i, per tant, que allò es contamini amb coses que ens serien nocives per la salut, i allò segueix una evolució que sí, ens dona un resultat que ens va bé per al nostre organisme perquè no ha generat productes nocius. No? En tot cas, conserva en el sentit que permet prolongar la vida, podríem dir així, de l'aliment, no? I ens permet, el que tècnicament en diem, no? Diferir cronològicament, diferir el consum d'aquell aliment. En aquest sentit sí que conserva un aliment, que ens permet agafar un aliment avui i consumir-lo d'aquí un temps. Aquí tenim evidències d'explotació de la sal des del 3.000 abans de Crist, a Cardona, on si no, les mines de sal de Cardona, doncs sí, des del Neolític allò ens tenim constància que s'explotava. I d'època posterior, i això ho veureu a l'exposició també, d'època posterior a Gerri de la Sal, veieu que els noms tampoc són per casualitat, a Gerri de la Sal fa poc més d'un any es va trobar un jaciment que es diu el Pla de la Guineu, on han trobat tot un seguit de recipients de ceràmica i després d'estudiar-ho han vist que allò servia per elaborar sal. En aquest cas no és una sal directament mineral, no és una sal de roca, no és una sal com la mina de Súria o Cardona, aquells doms, aquelles muntanyes de sal, sinó que és una sal que es troba dissolta en aigua. Hi ha una font d'aigua, una aigua subterrània que deu passar per algun lloc on hi ha sal i per tant surt una aigua salada. Aquesta aigua salada van descobrir, aquella gent van descobrir que aquella aigua salada la posaven en uns recipients especials, aquells recipients es escalfaven al foc, s'evaporava l'aigua i allà els hi quedava un bloc de sal. Llavors trencaven el recipient, els recipients els hi sobraven, i els anaven fent, evidentment, trencaven el recipient i obtenien aquell bloc de sal. Això ho tenim perfectament documentat. A partir d'aquí doncs, ja es podien fer aquests processos de conservació d'aliments que continuem menjant avui dia també. Són coses que també ens remuntem a aquelles èpoques. Hem esmentat el pernil, però tenim els altres embotits crus, les tecines, que vindria a ser una mica el mateix, les anxoves que us deia, el bacallà, les arengades, les olives. És a dir, encara estem menjant molts productes fets d'aquesta manera prehistòrica, directament. Un altre gran invent, la cuina líquida. Ui, com passa el temps? La cuina líquida, també intentem situar-nos a l'època. Estem menjant carn, estem menjant verdures, estem menjant fruites, però tot ho hem de mastegar. Pràcticament tot ho hem de mastegar. Sí, podem veure la sang d'alguns animals. En fi, estem parlant de finals del Paleolític, abans de la domesticació dels animals. Per tant, al principi llet encara no la tenim a l'abast. Sí, tenim mel, tenim alguna excepció a la norma, però en general el que vulguem menjar ho hem de mastegar. I en aquell moment
algú, no sabem mai els detalls exactes, però algú se li acut de fer una sopa, per entendre'ns. El que sí sabem és com feien aquesta primera cuina líquida, no? Aquestes primeres sopes, segurament inicialment eren purament sopes, i més brous que altra cosa, i posteriorment doncs, també es fan ja purés o potatges, semipurés, cremes, etc. Això no apareix amb la ceràmica. És anterior a la ceràmica ja podem fer sopes. Amb una pell, per exemple, amb una pell d'animal, convenientment curtida, o amb una escorça d'arbre, no? O de vegades fins i tot amb un forat fet a terra i convenientment cobert amb una sèrie de fulles de vegetals. No? En fi, hi ha diverses maneres, no? Amb pedres buides, com encara es fa a la zona de Oaxaca, a Mèxic, no? amb pedres que de manera natural estan buides. Allà s'hi posa un líquid, s'hi posa aigua, i poses el que vulguis a l'aigua, la farigola, que hem dit, o altres coses, fins i tot ossos o el que sigui, i agafes pedres, les escalfes amb una llar de foc, amb un foc a terra, escalfes les pedres allà molt calentes, molt calentes, les deixes allà molta estona, que allò estigui roent pràcticament, i amb aquestes pedres roents agafes i les aboques en el lloc on tens l'aigua. I amb aquesta tècnica és possible fer bullir l'aigua. I això està comprovat empíricament i, de fet, encara, com us deia, encara hi ha alguns llocs on es fa aquesta preparació tradicional. Per tant, es pot fer sopa, es pot fer aquesta cuina líquida, fins i tot abans de l'invent de la ceràmica i de poder posar recipients al foc. Això, evidentment, va ser una revolució enorme. Sense això, no? Expliquem a l'exposició, una mica fent el joc aquest entre la cuina tradicional i les innovacions prehistòriques, sense això avui evidentment no tindríem totes les evolucions posteriors de sopes, potatges, purés i no tindríem l'escudella de Nadal que coneixem avui, no? Sense aquella primera sopa que algú es va empescar, no? I que també va tenir repercussions importants sobre el nostre organisme, perquè és clar, si fins llavors tot el que ens havia d'alimentar ho havíem de mastegar, vol dir que quan ens quedàvem sense dents, en fi, teníem els dies comptats. I això vol dir que gràcies a aquest aliment líquid que podem començar a ingerir, amb les excepcions que ja hem comentat, però que quan diguem tenim moltes més possibilitats d'aliment líquid, unes possibilitats més generalitzades d'aliment líquid, l'esperança de vida automàticament es prolonga també. Vol dir que la gent que s'ha quedat sense dents pot continuar alimentant-se més fàcilment. Abans també podia, sí, algú et pot mastegar el menjar i donar-te-li, de fet hi ha casos, no és la norma, però sí que s'han trobat casos, sempre estem fent simplificacions una mica. Però en tot cas, amb l'aliment líquid és molt més fàcil, està molt més a l'abast de tothom poder-se alimentar i, per tant, prolongar aquesta esperança de vida. Altres invents que veureu a l'exposició, el molí de pedra, i després passarem a alguns altres per no menjar-me tot el temps i deixar-vos que feu alguna pregunta, si vulgueu. El molí de pedra, aquest sí que és un dels casos en què tenim un invent català, fins que no es demostri el contrari. Alguns en diuen, home, bé, anem a pams. El molí de pedra, això apareix, evidentment, en època neolítica, quan ens arriba l'agricultura, perquè, com sabeu, el cereal no el podem consumir així cru, no és digerible. Per tant, l'hem de processar. Hi ha tota una feina de preparació. De fet, aquest és una mica un dels misteris de com ens vam complicar tant la vida d'inventar-nos l'agricultura amb tota la feinada que porta. Perquè deixar madurar allò, llavors has d'agafar, has de segar-ho, has de separar el gra de la palla, llavors ho has de ventar per treure les pellofes, ho has de moldre i llavors ho has de coure. Ostres, una feinada, diu. Hi havia una manera més fàcil. De fet, algú està començant a posar en qüestió perquè vam inventar l'agricultura. Alguns diuen que va ser més per fer cervesa que per fer el pa, per entendre's. Però tornem allò de les fermentacions. En tot cas, per menjar la farina, per menjar el cereal, n'hem de fer farina i, per tant, ens hem d'inventar un molí. Els molins més primitius són
dues pedres, una pedra gran, plana, més o menys llisa, i una pedra més petita, amb la qual doncs, amb les mans anar fent, no? Que el metàtic encara tenen a Mèxic, per exemple. I aquí a Catalunya el que ens inventem, fins que no es demostri el contrari, és el molí, que en diem el molí de rotació, que són dues pedres rodones, pràcticament de la mateixa mida, la de sota és fixa i la de sobre va girant. Pot girar doncs, amb l'ajuda d'un pal que es posa, per exemple, a vegades amb l'ajuda d'animals, fins i tot. En tot cas, això permet una producció molt més alta de farina amb la mateixa estona. Poses el gra allà entremig de les dues pedres, va girant, i això, home, algú diu, home, no pots dir que això s'ha inventat a Catalunya. Bé, és allò... El xampany es va inventar a França perquè les proves més antigues estan allà, no? Es podia haver inventat, jo què sé, a Brasil, no? Tots considerem que s'ha inventat a França perquè les proves més antigues són allà. Doncs les proves més antigues que tenim d'aquest molins de rotació són a Catalunya. Per tant, fins que no es demostri el contrari, la hipòtesi de treball és que aquest molí està inventat a Catalunya. A mi em sembla una lògica aclaparadora, no? Però, en fi... Sigui com sigui, la realitat és aquesta. Les proves més antigues, els testimonis més antics, més o menys del segle VII abans de Crist, són aquí a Catalunya i no se n'han trobat en altres llocs d'Europa, ara com ara, malgrat les recerques arqueològiques que es fan. Evidentment, sense aquest invent, doncs, avui no tindríem res del que es fa amb la farina. Ni tindríem ni el pa, ni la coca de recapte, ni res del que fem amb farina. Per tant, és un invent que també va tenir una gran transcendència, encara que després altres innovacions ho han anat millorant. No? Llavors vam inventar els molins d'aigua i els molins de vent i els molins industrials avui dia, etcètera. I aquí a Barcelona doncs, podem anar a visitar la farinera del Clot, per exemple, no? Que és un equipament molt interessant també, on veureu un lloc on com s'elaborava la farina fa uns 100 o 100 anys i escaig. No? Bé, tenim alguns altres invents així de tipus tècnic, diguem, de materials, no? La ceràmica que ens permet ja posar recipients directament al foc i sobretot ens permet barrejar ingredients, però ara voldria entretenir-me una mica en parlar d'alguns productes. Perquè els productes també poden ser innovació. Poden ser innovació en el sentit que tu tens productes a l'abast o t'arriben productes i tu, en el fons, tu en el sentit col·lectiu, decideixes si allò ho fa servir o no ho fa servir. Si ho incorpores a la teva cuina, a la teva alimentació, o no ho incorpores. Per exemple, tenim a l'abast la carn de cavall i pràcticament la carn de cavall, doncs, la veritat és que no la consumim, en queda alguna reminiscència aquí a Catalunya, encara en queda alguna carnisseria, però sembla que és una cosa més, diguem, que deriva d'èpoques d'una certa escassetat. No? No, culturalment sembla que no hi tenim gaire tirada i en canvi els tenim a l'abast. No? Per tant, podem aprofitar o podem no aprofitar aquests productes. En aquest sentit, també és una innovació quan tu introdueixes un producte nou. No? I si no, doncs mireu ara el que està passant modernament amb les algues. Això és una cosa de la cuina creativa, de la cuina innovadora, de la cuina d'avantguarda, de la cuina d'autor, al començar a consumir algues. Que aquí normalment les algues més aviat ens feien nosa, fins i tot quan ens anàvem a banyar, no, doncs ja, no et diré ja en el plat, no? Doncs mira, ara es pot considerar perfectament una innovació. Per tant, què menjàvem aquí? Home, d'aliments autòctons, o sigui, que tinguem documentats en el Paleolític, tenim relativament pocs. Déu-n'hi-do el que tenim, però pocs, sobretot si ho comparem amb els aliments més comuns que consumim avui dia. La gran majoria, evidentment, els comencem a tenir a disponibilitat en el moment del gran canvi climàtic que representa l'inici del període Holocè, que seria en el que vivim avui, encara que alguns diuen que estem a l'Antropocè. Això hi ha un altre d'aquests debats gairebé filosòfics. En fi, no ens complicarem la vida. De moment l'estàndard tenim el Pleistocè, que és el Paleolític, i més o menys que fa uns 12.000 anys entrem en el període Holocè, que és en el que encara estaríem,
que és quan s'han acabat les glaciacions, ja hi ha tot aquest canvi i ja comencem a tenir el clima temperat que coneixem avui a la nostra, zona. Per tant, és en aquell moment en què es comença a establir el tipus de, fauna i de vegetació més o menys que, coneixem avui com a pròpia de la, zona mediterrània, per simplificar. Què tenim d'aquella època? Home, tenim algun evidències de consum, evidències, és a dir, allò que està bastant clar que allò ens ho menjàvem. Tenim algun blat bord, no, el blat domèstic, sinó algun, alguna forma de blat bord, algun tipus d'all, l'ametlla, les maduixes, tenim gerds, ginebrons, ginebró, en fi, és, no sé si sabeu el que és, és un, es fa servir més com a espècie que com per menjar, a part de per fer ginebra, també, però en aquella època encara, no, és més aviat una, és una bola així de color blavós, no? Que, es fa servir com a, espècie. Tenim algun tipus de guixa salvatge també, evidentment, llentia també salvatge, pinyó, un pèsol tot salvatge, estem, estem parlant del paleolític. Tenim indicis de pastanaga, del fruit del faig, de l'arbós, indicis que probablement se'l menjaven però no, n'estem tan segurs, i altres que sabem que existien però de moment no hem pogut recollir suficient informació com per dir que allò s'ho menjaven, però ja sabem que ja existia com a mínim alls, cebes, porros, apis, borratxes, cols, el margalló, no? El margalló, el palmito, per entendre'ns, el margalló, el fonoll marí, que ara torna a estar una mica també de, es comença a consumir una mica més, escaroles, salvatges per descomptat, fins i tot fesols, fesol salvatge, no la mongeta, el, fesol o monget que en diuen en alguns llocs, aquells que tenen l'ull ros o l'ull negre que diuen, no, la mongeta, perquè la mongeta ens ve d'Amèrica i per tant ens arriba ja cap al segle XVI, però aquí sí que teníem ja aquest, altra lleguminosa que en diem el fesol o fesolet, no? I com a carns, doncs, què menjàvem? En els començaments del paleolític, doncs menjàvem elefants, fins i tot menjàvem lleons, segurament més per oportunisme, aprofitant que algú altre ja, havia ficat queixalada, menjàvem os, menjàvem linx, fins i tot guineu, llop, mosteles, ur, que és l'avantpassat del bou, i hi ha coses que ens són una mica més familiars i, a mesura que anem avançant cap aquí, menjàvem cèrvol, senglar, cavall, conill, és una espècie autòctona de la península ibèrica, a més a més, i diferents tipus d'ocells, fins i tot còrvids i perdius. Aquí és molt interessant que toquem el tema aquest que us comentava abans de la fermentació. Per què? Com se la menjaven aquesta carn? Es menjaven aquesta carn fresca? O la deixaven que es fes? De fet, la carn fresca, la carn fresca és una mica un mite, o sigui, la carn fresca no es pot, no es pot menjar, no es recomana de menjar, fins i tot la carn que comprem nosaltres per anar bé ha d'haver passat per càmera un parell de setmanetes per anar bé, per càmera perquè maduri, en diuen ara, no? perquè estigui al punt, perquè si no és poc tendre, senzillament, és a dir, si tu acabes de, matar l'animal i intentes menjar-te allò, doncs de seguida et quedarà dura, s'ha de evolucionar una mica perquè les fibres vagin diguem, afablint-se i per tant sigui més fàcil de mastegar. De fet, en restaurants, en determinats restaurants es torna a reivindicar una mica la qualitat de la, la carn de vaca, no de vedella, que ens hem acostumat, hi ha hagut tota una tendència a menjar la carn d'animals joves, que evidentment aquesta sí que és més tendra, no? Sinó tornar a la carn d'animals més adults, que és una carn molt més gustosa, és una carn més forta de, sabor, lògicament, i és una carn que, com que prové d'un animal adult que té una musculatura ja més formada, requereix aquests processos de maduració i s'està menjant carn que ha passat 40 o 50 dies a bodega. 40 o 50 dies des de que s'ha matat l'animal. Això és gairebé dos mesos, un mes i mig llarg.
Per tant, és poc probable que en el Paleolític es mengessin la carn fresca. Càmeres tampoc en tenien. Clar, bodegues tampoc en tenien. Segurament se la menjaven una mica fermentada. No us espanteu quan digui fermentada. Ara tenim la sensació ara de fermentat, hòstia, això fet malbé, no? Està per llançar. No confonguem fermentat amb putrefacte. La putrefacció sí que és un problema i ens genera aquells... Perdó. Aquelles coses nocives, tòxiques per nosaltres. No, la fermentació és un procés natural que no té per què ser dolent, no? Les begudes fermentades bé que ens agraden, oi? Doncs, a veure, els sòlids fermentats tampoc tenen per què ser dolents. I de fet en tenim alguns exemples de pobles pobles primitius entre cometes, en fi, ens entenem, no entrarem ara en aquest debat tampoc, però diguem d'altres pobles que no estan en el tipus de societat industrial que estem nosaltres, totes les virgueries lingüístiques que vulguem, però vaja, sabem que per exemple els iacuts de Sibèria, segons fonts que tenim del segle XIX, doncs menjaven la carn de ren en un estat, diguem, molt avançadet d'evolució. Però tenim coses més concretes, detalls més sucosos, literalment, de com es menjaven els... Hi ha un altre poble de Sibèria, que són els txuktxis, abans de la Unió Soviètica, això també ho tenim ben documentat etnològicament, es delien per una preparació que era agafaven la sang del ren, la sang de l'animal, ja una mica fermentadeta, llavors la posaven en una pell i afegien el morro de l'animal i afegien els ronyons i afegien el primer estómac que tenen els remugants, el fetge, les artèries, tendó, en fi, no sé si hi ha gent de sensibilitat molt, molt fina, no, en fi, anirem una mica per feina. Total, posàvem totes aquestes marranades, podríem dir col·loquialment, cosien la pell i la deixaven entre dues setmanes i un mes al sol. I llavors això doncs, ho menjaven per les festes del ren, per unes festes especials, evidentment, com una delicadesa, no? com un requisit que deien les àvies. No? O a la Terra del Foc, també, agafaven les foques i les penjaven fins que el cap se separés del cos. No? O a Groenlàndia, els inuits, que barrejaven els fetges també de la caça amb greix, no? I ho posaven en una pell cosida i ho deixaven allà força temps, i diuen els uns que ho havien tastat que recordava una mica el Rocafort. O sigui, ja us imagineu que lleuger de gust no devia ser. En fi, tenim diversos exemples més de cultures que han consumit coses així. També tenim casos a l'Àfrica, a Senegal. Per tant, amb tots aquests precedents, en fi, costa de creure que aquí els nostres paleolítics, per dir-ho així, no, agafessin la carn fresca i se la mengessin així a la brasa com nosaltres avui dia. No, hem de superar una mica aquestes barreres i veure que les coses es poden haver aconseguit consumit de moltes maneres. De fet, ja fins i tot diuen, no, que ara que està molt una mica de moda, com us deia, això dels estudis sobre la fermentació dels aliments, no, i de com es consumien aquest tipus d'aliments, hi ha uns investigadors americans, per teories americans, que han emès el que en diuen la hipòtesi del mono borratxo, bueno, del mono ebri, per dir-ho finament, però per entendre'ns. La hipòtesi del mono borratxo. Perquè diuen que els aliments aquests fermentats que produeixen una sèrie de substàncies euforitzants, coses que ens posen contents. I en el cas de la hipòtesi aquesta del monoborratxo, doncs és això, dos investigadors, se'ls va encendre la llumeta amb un viatge que estaven fent, dos investigadors de la Universitat de Berkeley, acadèmics, no us penseu que eren dos turistes qualsevol. Doncs va veure allà un mono que s'acabava de menjar unes fruites
d'un arbre, d'un tipus de palmera, i se veia allà en un estat allò, estava contentet, no? Aquest mono. Bueno, van començar a indagar, van veure que n'hi havia altres que ho feien, i després d'allà van començar a mirar a altres llocs del món, etc. Però total, en el clima tropical, la fruita que conté sucre, no? Quan va madurant, aquell sucre de manera natural es va convertint en alcohol per la temperatura. I això es nota, entre altres coses, en l'olor que desprèn. L'alcohol, evidentment, fa aquella oloreta, oi? I bueno, els monos d'olfacte en tenen, no? I ells ja, quan van per allà, ja van triant aquella fruiteta que està madureta en el puntet que els agrada. I llavors ells, després d'haver estudiat en altres llocs i en altres tipus de primats, doncs arriben a la conclusió o pensen que el consum d'aliments fermentats va tenir una influència decisiva en el que va ser l'evolució humana. No? Per tant, per això alguns defensen que en realitat molta part de l'evolució en l'alimentació humana és gràcies al domini de les tècniques de fermentació, i que això ha estat tant o més important fins i tot que la pròpia descoberta del foc. A part de les carns, no? Ens hem anat ara amb una excursió a parlar dels fermentats, però a part de les carns també menjaven peixos i marisc ja en el paleolític, que també se'ls devien menjar probablement en alguns casos fermentats. No hem d'oblidar que el sushi en el fons és en origen un peix fermentat amb arròs, però en origen posen el peix allà envoltat d'arròs, i aquest és el primer sushi, tot i que després la cosa ha anat evolucionant molt i el que es menja avui dia no té res a veure amb l'original. També menjaven mel, sobretot cap al final del paleolític, i bolets probablement, però no ens deixen gaires proves arqueològiques. Ja m'estic enrotllant. Anirem una mica breument. Això és el que tenim més o menys en el paleolític, aquestes coses que us hem dit que són naturals, i a partir d'aquí les coses ens comencen a arribar de fora. Per tant, ja són innovacions que anem incorporant en el decurs dels anys. En el neolític, evidentment, és un moment de gran revolució, és mítica l'expressió de Gordon Child de la revolució neolítica, i en el tema alimentari també, evidentment, ens arriba l'agricultura, i inventem el molí subsegüentment, ens arriben els animals domèstics, per tant comencem a tenir ovelles, cabres, les vaques, perquè encara que tinguéssim els urs, el que ens arriba domesticat sembla que ens ve de fora també, el porc, que encara que tinguéssim el senglar, aquest no queda tan clar, però vaja, el porc és evolució del senglar, en tot cas el comencem a tenir en aquella època, continuem menjant caça també, continuem menjant ocells, ens arriben totes les herbes, tots els cereals domesticats, no? El blat dur, la xeixa, l'espelta petita, són els primers que ens arriben, després de cereals van evolucionant, ens van arribant de nous. Ens arriben les llenties, ens arriben els pèsols, ens arriben les faves, ja en el neolític, és a dir, estem parlant de a partir dels 5.400 abans de Crist, per entendre'ns, de 5.400 i 2.300 abans de Crist aproximadament, en aquesta època ens arriben tots aquests productes. Tenim evidències ja de consum d'avellanes, de glans, de llentiscles, autòctons ja d'aquí, no ens han arribat, però ara tenim proves del consum. Tenim la sal que hi hem vist abans també, el primer aprofitament de la sal, i tenim la primera cervesa, a Can Sadurní, a Begues. Ja sabem que es feia cervesa. Per tant, des del neolític, com a mínim, cervesa en consumim. El vi no ens arribarà fins bastant més tard. Després del neolític ja poca cosa ens arriba, la veritat. O sigui, el gruix del que ens arriba en el neolític, i després ja hem d'esperar a època romana, hem d'esperar l'arribada de tot el món andalusí i el descobriment d'Amèrica per tenir altres, diguem, aportacions notables de productes, no? D'ingredients nous. Al llarg de la prehistòria, a partir del neolític, sí, en el bronze s'introdueix el mill, el panís, el panís no entès com a blat de moro, el panís, sabeu que en algunes zones de Catalunya del blat de moro en diuen panís, no és per casualitat, és perquè probablement va agafar el nom que es donava també a una altra espècie que ja existia abans que arribés el blat de moro. Les guixes,
l'edat del ferro és quan tenim les primeres evidències d'elaboració de vien aquí, que també ens el porten des de fora, no? El segle VII, no? El jaciment, que ara acaben d'inaugurar una petita museïtzació també a la Font de la Canya, Avinyonet del Penedès. Tenim les evidències més antigues d'elaboració de vi a Catalunya. I en època ibèrica, diguem, ibèrica, protoibèrica, o sigui, en el moment que arriben els colonitzadors grecs, porten amb ells el pollastre, que és l'única cosa destacable també, que té, bueno, té la seva transcendència, entre altres coses perquè jo estudio sobretot els ossos d'ocell, però no, té una importància bastant gran. És un cas curiós que també s'explica en l'exposició, però que ja no m'entretindré més. I després ja el que us deia, de productes en la prehistòria, poca cosa més. Sí que potser ens esmentar que en època ibèrica és quan també tenim les evidències més antigues dels primers banquets, no? Que també s'explica a l'exposició. L'Eudald Carbonell diu que els primers banquets són paleolítics, en la interpretació que fa ell de banquet d'un menjar col·lectiu, i que necessàriament si caçaven un animal gran i evidentment s'ajuntava allà molta gent per menjar-lo, perquè ho devien fer ocasionalment, doncs allò ja era com un banquet, no? Diguem, jo ho aplico en terminologia, diguem, amb una concepció més actual del que seria banquet, en el sentit d'un aliment, d'un àpat no només multitudinari, sinó en què hi ha un consum d'alcohol, en què hi ha un consum de productes exòtics o extraordinaris, en què hi ha un cert ritual o unes certes pautes a l'hora de consumir aquells productes, tot un seguit de característiques que són els que avui definirien un banquet. I això ho tenim ben documentat en el jaciment del Mas Castellà de Pontós. Acabo ja per dir que tenim, com veieu, molta feina per fer encara per indagar en la història de l'alimentació, per conèixer els orígens de la nostra cuina d'avui, la tradicional i la que anem generant, i que en aquest sentit l'arqueologia evidentment és l'única font d'informació. Si fins a època medieval tenim receptaris i fins a època romana disposem de textos escrits, a partir d'allà cap enrere només disposem de l'arqueologia com a eina per conèixer com s'alimentaven els nostres avantpassats. I dins de l'arqueologia, evidentment, no només els estudis de ceràmica o de l'utillatge lític, sinó també especialment les restes de menjar pròpiament, és a dir, les restes bioarqueològiques, les restes de les plantes i dels animals que es van menjar aquella gent. Espero que us hagi vingut una mica de gana i de ganes de veure l'exposició, i en tot cas ara, si voleu fer alguna pregunta i la sé respondre, doncs sereu benvinguts. Gràcies per l'atenció.